Lluís, on passaràs aquest estiu? Aquí a la biblioteca. Hola, què tal, com esteu? Som de la companyia d'Això ja ho he viscut. Sapigueu que hem ampliat funcions i que estem aquí a la Biblioteca de Catalunya fins al dia 26 de juliol. No podeu deixar de venir, no us podeu perdre aquesta obra, és que és tremenda. És una història que està plena de referències a històries que hem vist. Amb talls de thriller, amb tocs de suspens. Sobre les noves possibilitats, sobre que el temps no sempre és lineal, a vegades és com una corba. I sortireu fent reflexions filosòfiques sobre l'existència, sobre les vides i sobre les oportunitats que t'ofereix aquest cercle viciós en què tots estem picats. És que no us ho podeu perdre, és una obra que us ho passareu molt bé. És una obra que té de tot. Té misteri, té comèdia, té drama. I us animo que ens acabeu d'omplir tot aquest juliol. Quin millor lloc que venir a passar, a reviure noves vides amb nosaltres, amb Això ja ho he viscut. I us hi esperem.